Anem a fer un mapa molt senzill, un mapa de situació, per tal de veure com de ràpid és posar un mapa en línia a Instamaps. Anem aquí, creem un nou mapa amb el signe més, entrem a l'editor de mapes on hi ha aquesta barra, cliquem el botó en groc, el llapis que ens permet tant dibuixar geoinformació com carregar arxius, com estilitzar o com fer una sèrie d'operacions geomètriques amb les capes que tinguem. De moment ens concretem en aquesta part d'aquí de dibuixar i anem a situar un punt. El punt, per exemple, el situem aquí, al camp del Barça. Serà un mapa de situació del camp del Barça. El tenim aquí. Senzillament cliquem sobre el punt i fem un segon clic sobre on volem situar el marcador. Ja ho tenim fet. Instamaps automàticament ha creat el punt. L'ha posat en una capa, aquí ho tenim, que ara mateix es diu capa.1, aquí baix a la dreta, i ha creat una sèrie d'informació, en aquest cas, les coordenades. I també ens permet escriure un títol que posarem Estadi, o millor, li posem Camp Nou. Aquesta informació l'escriurem aquí així, Estadi del Futbol Club Barcelona. Cliquem a la sageta, ara sí, cliquem aquí, i ja tenim aquesta informació actualitzada. Molt bé, ja tenim situat aquest punt i hem creat una capa amb aquest punt. Per visualitzar aquest punt a la capa canviarem, ja no a la banda de l'editor en groc, sinó anirem aquí, als elements del mapa, on tenim una sèrie de subcarpetes. La llegenda, el fons i les capes aquí dalt. Ja veiem que sí, que certament ja tenim una capa .1. Ja veurem com canviar i com treballar amb aquestes capes, però senzillament perquè s'evidenciï que cada una de les geometries que posem a Instamaps ha d'estar en una capa, i les capes poden contenir punts o línies o polígons, però separadament. Molt bé, aquí tenim un mapa. Anem a acabar de completar-lo molt ràpidament indicant que aquest punt no el volem d'aquest color, que aquest punt volem que sigui de color blau perquè és molt més associatiu amb els colors del Barça. I que més volem que hi hagi una etiqueta que mostri el nom de l'estadi. Per això tornarem a la capa, a la roda dentada d'opcions. I en aquesta A tenim la visibilitat de la capa. I ja explicarem la resta. De moment el que fem és escollir el camp Nom perquè mostri l'etiqueta el nom de l'estadi amb un cos 12, que el color de la lletra sigui gairebé blanc, que hi mostri un caixetí i que aquest caixetí, evidentment, ha de ser grana. Ja està. Que mostri l'etiqueta i la geometria a l'hora del marcador. Seguirem veient la resta de les opcions, però donem OK i aquí tenim el que volem. Molt bé, aquest és ja el mapa de situació. Fins ara hem treballat amb la capa topogràfica, però aquí hi ha fons. Seguim amb els elements del mapa. Anem a triar que sigui la imatge la que es mostri i anem a triar un nivell de zoom on es vegi Barcelona perquè quedi contextualitzat l'estadi dins de la ciutat. Podem triar aquest nivell i s'entén que és Barcelona. Ho deixem així i tornem a posar un nom al mapa. Aquí li direm mapa de situació. Podríem posar mapa de situació del Camp Nou, si volguéssim. És el nom del mapa i, finalment, botó groc, icona en groc, desar i publicar el mapa. Anem a publicar directament aquest senzill mapa. El nom ja el tenim aquí. Si no l'haguéssim posat, seria el moment de posar-lo. Hi ha un munt de pestanyes d'opcions a l'hora de publicar que ja veurem posteriorment en un altre vídeo. Senzillament el que fem ara és publicar. Aquest mapa ja el tenim publicat i ja es troba disponible públicament o privat, segons haguem escollit que els altres usuaris el puguin consultar. Bé, mitjançant aquest enllaç, que el puc copiar i enganxar a una nova pestanya del meu navegador,
I aquí tenim en el visor, ja no en l'editor, sinó en el visor, aquest punt que és el mapa de situació amb la informació que jo he triat. Estaríem ara veient el mapa. D'altra banda, aquí tinc un frame, que és codi HTML, per poder inserir-lo dins del web. Si jo el que vull és el web dels equips de futbol de primera divisió i vull mostrar per cada un dels equips el mapa amb la situació del seu estadi, agafo aquest codi, l'enganxo dins del meu web o del meu blog i es visualitzarà el mapa amb una finestreta tan gran o petita com vulgui amb la posició del mapa. Finalment, pels més professionals, donem aquesta informació continguda com un servei WMS. Acceptem i ja hem creat el nostre primer mapa a Instamaps, que és aquest mapa de situació de l'estadi del Barça.